Hola, la meva recomanació per aquest Sant Jordi és un llibre molt curtet però molt interessant que es diu Dona i poder de la Gent Díaz, perquè parla de les batalles diàries que les dones ens trobem per arribar o quan ja som en una situació de poder. I a més també parla de la lluita que han fet les dones abans que nosaltres, que ens ha permès que nosaltres siguem on som ara. I penso que és molt interessant perquè hi ha moltes coses que estan normalitzades però que no ho són i que moltes vegades no ens n'adonem que això és una batalla extra per nosaltres. Així és que no només és interessant per aprendre, sinó també per poder canviar les coses. Aquesta és la meva recomanació per aquest Sant Jordi, a més és molt curtet, molt fàcil de llegir i molt necessari. Molt bona setmana de Sant Jordi i regaleu molts llibres i molts petons.